Avui és dia de llegenda, cavallers, princeses i calor. Regalem llibres i roses, símbols de cultura i amor. I és tan bonic que sigui així. I és tan bonic tenir-te amb mi. Sant Jordi, Sant Jordi al teu costat. Sant Jordi, Sant Jordi al teu costat. Passejarem per les rambles, esquivant els raigs de sol. Ha tret un llibre de 100 pàgines, que és un recull de fotos, de les meves fotos que jo edito. Això és art digital. Llavors, doncs, hi ha diferents fotos d'albades, de sitges, de capvespres. Aleshores, hi ha un treball a l'ordinador. Jo les edito i, bueno, cada foto són entre 3-4 hores de treball i bueno, hi ha moltes hores ficades en aquest llibre. Està a 25 euros, aquest llibre. Són 100 fotos. 100 fotos són i hi ha una mica de tot. Hi ha carrers de Sitges, hi ha fotos estirades del terra, carrers mullats. He agafat un recull de tot tipus de moments, de Sitges, d'instants que durant aquests 5 anys he fet de Sitges i he pujat a les xarxes socials. Regalem llibres i roses, símbols de cultura i amor. I és tan bonic que sigui així. I és tan bonic.